La pastoreta, de los cojones. Ella con Me la posaré al darrere. Quando il coach dà 3 dosi va a fare la visita. Tenim un... N'hi ha un que avui no ha vingut, que es diu Pere Matamales, que a les dones ens diu pastoreta. Vindrà, no? Sabi què fas aquí dalt? Sí, sí que ve, sí. Ve en moto. Vols deixar els demés que s'escalfin? No hem baixat pel camí, que ara que l'hem tret de damunt, que anem a buscar, Els marca i sol bé, què? No ho parat de tarterar tot el camí, Sí, serà apanyat, Al final ja... Fes-la córrer per aquí. Tot el matí tartelant amb de l'Enrique i al final se'ns ha emprenyat de mig. Si ho porten millor que no té. Això de les tresetes em sona, que està allà. Com mola. Corri, que corri. Corri, passa-la. Pujar més fi, no? Tampoc cal que... Es nota, Provarem aquest vi. A veure si té graus o no. Va, les dones, vinga, les dones. Vinga, va, no, falta una que la Carme. Carmen! No m'ho fem malament. Falta la Carmen. Falta la Carmen, que l'hem de buscar una altra lloc. Gravant. Carmen! Tu, pelut, surt d'aquí, que estem fent foto de les dones. Si m'hi fico d'esquena... De perfil, i la Carmen, falta la Carmen. Carmen, corre, foto de dones. Ja veuràs, tu, Que està al lavabo. Feu veure que... Si algú li fa gràcia també s'hi pot ficar, Ara. La bota, va. Va. Va, fins a la mà. Vol-hi anar a quedat mai, la boca. Vull fer la foto amb la boca. Va. Què m'ha fet? No hi tu, no? Està gravant en vídeo. Ah, sí? Bona, més que el foc, Aquesta gent només pensa... Aquí tot de l'altre. Després van amb bici. Mira, això sí que és una energètica. Més bona aquesta. La teva no fa això. La de la bota és més bona que això que porta. Diu, Rosó, estàs gravant? Diu, no. Sí. Ja sabem quants filles portes. Va fina. Set, com jo. Va fina aquesta bici.